Hola de nou, sóc en Martí Batalla i us dono la benvinguda al meu canal de YouTube. Vull explicar-vos que, a més de l'estil clàssic, que és el que esteu acostumats a sentir i escoltar, també m'agrada altres tipus d'estils. M'agrada, per exemple, el blues, m'agrada el jazz i el pop. I com que ara ens trobem en el mes d'agost i és temps de vacances, vull proposar un programa diferent. I aquesta setmana us vull oferir una cançó molt coneguda que es diu Summertime. Amb lletra de Jubal's Hayward i música, com vosaltres ja sabeu, de George Gershwin. N'he fet una versió per a guitarra, harmònica i pandereta i desitjo que la gaudiu. I si us agrada, ja sabeu, podeu prémer el botó like. També podeu subscriure-us al meu canal de YouTube. I com no, ja sabeu que em sentiré molt agraït si ho dieu als vostres familiars i amics que es vulguin subscriure. Us desitjo que tinguem molt bona salut, que bona falta ens fa. I ja ho sabeu, si voleu contactar amb mi, podeu visitar la pàgina web martibatalla.com, on allà podreu trobar el telèfon mòbil, les xarxes socials on estic connectat i el meu correu electrònic. Amb molt de gust us atendré. A reveure i fins la setmana vinent. Adéu-siau!